Ricordate, no es possible. On tinc un moment, m'agrada llegir puja als núvols. T'he arreglat mai un núvol blanc? Ricordate, no es possible, perché no t'oblide mai. Un núvol entre mans. Tinc un núvol entre mans, dins del món tan petit, tan petit. Ja comença a ploure pètals i a cobrir la casa clara. A l'horitzon blau s'albiren les tendressines d'una donzella. Gotes de pluja. Aquesta pluja insistent del calor de la tardor m'acosta el teu pensament. Gotes de